deixat enrere el dia més curt. Hem deixat enrere el dia més llarg. Hem deixat enrere la primers a fer-ho tot per primer cop. Recullo estelles del trencadís, les acumulo dins d'un forat. Em regalo l'estona. Estem veient un fragment de Febrer Agost dels manresans Joset i Maria Ribot, el seu nou treball que va veure la llum el passat 10 de novembre, i el que volem fer ara és conèixer tots els detalls d'aquest nou disc amb ells mateixos. Joset, Maria, bona tarda. Benvinguts. Bona tarda, què tal? A veure, quart treball discogràfic al mercat, què hi trobarem en aquest treball? Febrer Agost és, diem, una mica el nostre treball. Bueno, podríem dir una mica, ens sentim amb un punt de maduresa, no? En el sentit que és el quart treball, que ja hem viscut una mica aquelles primeres, segones, terceres vegades, i el que ara estem portant, doncs, és un disc més confiat, més tranquil, i no per això amb menys il·lusió. Podríem parlar d'un nou so, també, amb aquest disc? Sí, totalment. Totalment. És com el disc més casolà i més diferent que hem fet fins ara. Casolà perquè l'hem gravat a casa nosaltres, amb molta calma i amb molta cura, amb moltes capes de veus i de guitarra. I alhora teníem molt clar que volíem que sonés d'una determinada manera i vam buscar un productor, que en aquest cas ha sigut el senyor Chen, i que ha sigut com la unió perfecta. Llavors sí, és un so molt més urbà, hi ha molt beat, moltes bases electròniques. I durant quant temps l'heu estat gestant, aquest, podríem dir, aquest quart fill, per dir-ho d'una manera? Hem estat... Fa de mal dir, sí. Sí, ha sigut molt més dilatat que els altres processos, perquè potser fins... Ja estàvem dins del procés que encara no n'érem conscients, segurament. Sí. Entre el 2020 i 2021 vam escriure les cançons i entre el 21 i el 22 les vam gravar. I el nom d'on ve? Febrer Agost. D'on surt això? Febrer Agost ve d'una mica el que comentava al principi, no? Aquesta era les primeres, les segones, terceres vegades, no? Que podríem relacionar com amb la joventut més plena, més viva, més intensa, més primerenca, no? Si això ho busquem un símil amb els mesos dels anys, no? El primer mes de l'estiu és el juny, el primer mes de l'hivern és el desembre. Llavors, per nosaltres el febrer i l'agost representen com l'últim mes d'unes etapes molt intenses, no? I d'alguna manera el que entenem és que estem en aquest punt, no? De dir, som joves però no som nous, som joves però ja hem passat per unes primeres, unes segones, terceres vegades, i ara portem amb una altra actitud, un altre mood, no? Que era una mica el que volíem reflectir amb aquest disc, doncs totes aquestes cançons i aquestes idees i aquest... A totes les cançons hi ha un so d'un ocell? Explica'ns una mica això, per què? D'on surt això? A totes excepte una, i va ser una mica com les coses que ens passen a nosaltres de casualitat. Sí. En un dels temes és... Moderem la pell, oi? Jo havia gravat el so d'un ocell, l'havíem gravat nosaltres a l'hora de fer la demo amb el mòbil. I el vam agafar, ens agradava, i el vam agafar per fer el tema. Llavors, d'aquí va sortir una mica... En les cançons d'aquest disc i en tots els discos anteriors sempre apareixen metàfors de la natura i apareixen molts ocells. I va ser com, va, doncs, per què no ho provem? Un petit joc, quasi, una mica, que vam fer per jugar. I com que els sons també hi ha sons que estan molt deconstruïts, molt produïts, no? Inclús si la gent busca els ocells pot ser que no els trobi perquè no tenen una audició reconeixible. I ara estem arribant al final. Una mica com esteu preparant, diguem, el directe d'aquest nou disc? Amb el directe teníem moltes ganes de mostrar aquest so que portem ara. Sempre expliquem també que Febrer Agost no és un disc que haguem fet plantejant per portar-lo al directe, com sí que havíem fet abans, és una diferència important. Però tot i així, en el directe hi haurà una mica aquesta part, que es veurà posada sobre l'escenari amb els pads i seqüències que governarà la Marina Lluc, que incorporem al projecte. I també tindrà, ens agrada parlar d'estances, no? Doncs com dues estances més en les que hi haurà el duet essencial que ja coneixem i també amb la bateria acústica, que potser és una mica el so que representa l'etapa de Sant Llorenç, que és el disc que ja hem deixat enrere. Doncs, Joset, Maria, ara si no tenim més temps, estarem atents de la vostra agenda per poder veure aquesta posada en escena del nou disc. Moltes gràcies per atendre'ns avui. A vosaltres.